dedica al músic és als gossos i als jocs, i el trineu. El músic es practica a la neu i també fan carreres amb músic. Jo em dic Paula i la meva companya es diu Alba Rodríguez. Alguna pregunta? Joel, com va marxar el músic? En català. En català. Com es desplaça? Com es desplaça? Doncs els homes que estan en el músic tenen com una corda que li fan així i ja desplaça. Però fent així ja desplaça? Sí. És que em sembla que el Joel no ha entès quin material es fa servir per practicar el mushing. Què li podeu tornar a dir? El mushing per poder córrer es necessita els gossos i els jocs i el trineu. Ara sí. Ara sí. Doncs feu les preguntes. Fer carreres? Sí. També es pot amb gossos de neu? Sí. Línia. Que per parar com puc parar? Perquè quan va caminant per pares no sé com parar. Pot ser que li donin amb la corda així una altra vegada o li diguin que pari.